dia, espectadors i espectadores. Avui parlarem del temps. Sabia que el clima a La Laia és molt diferent del de Barcelona. A Barcelona, a l'estiu podem arribar als 30 graus i anem a la platja. Però a La Laia, encara que sigui estiu, fa molt fred. Sí, perquè està molt amunt. I les temperatures a l'estiu ronden els 10 graus durant el dia i a la nit poden baixar molt. I a l'hivern, nosaltres aquí a Barcelona pocs dies hem d'anar molt abrigats. En canvi, a La Laia estan a mínim de 5 graus. I poden arribar menys a 10 graus. I amb tanta fred, com van vestits per abrigar-se? Continuarà.